Bola de drac, Xinxan, els Teletubbies, Babalà són part de la programació infantil emesa durant els 24 anys de Televisió Valenciana. Programes en valencià que els experts consideren clau en la recuperació del valencià i en la normalització del seu ús i que ningú emetrà si desapareix esta casa. Tot començà a la Babalà. Que esteu en casa, a tots els... Fanny Grande i Diego Braginski s'encarregaren d'entretindre els menuts cada vesprada. Arribaren després 3 destarifats, Choni, Poti i Tiriti. Ei, babalots, la setmana que ve! El temps passà i un gos començà a parlar valencià. I en valencià els xiquets han après receptes de cuina. Promet ser fidel a esta recepta. Promet ser fidel a esta recepta. Han après a abraçar-se. Una abraçada! I encara que Heidi, visca als Alps suïssos, parlava la llengua d'Ausiàs Marc. Escolta, Clara, ara hem d'escriure-li a la teua iaia per contar-li que ja pots moure les cames. També el descarat de Xinxan parlava com els xiquets de Moixent o del Cabanyal. Però si no és un cavall, és una girafa. Si vols descobrir la bola de drac... I per damunt de tot hem ajudat Son Goku a buscar les boles del drac. Intentemos sense cap por, unir-se a Goku, no hi ha perill. Una programació infantil que el món de l'ensenyament ha considerat clau en la normalització de la llengua i que sense televisió valenciana quedarà greument ferida. Sense parar, sempre cap avant. Posem el punt final a este repàs de les notícies que es deixa la jornada. Tornem esta nit a les 8:30, no sense abans donar-los les gràcies per activa i per passiva per la força que estan fent perquè no es tanque Radiotelevisió Valenciana. Es deixem ara amb les previsions de l'oratge amb Joan Carles Fortea. Com sempre, últim minut per a titulars del dia. En 24 anys d'història de Radiotelevisió Valenciana, els xiquets amb la nostra programació infantil han après com fer les coses a la Babalà o com donar una abraçada a la manera dels Teletubbies, Bola de drac, Heidi, el descarat Xinxan, una programació infantil que ha sigut definitiva per a la normalització de la nostra llengua.